Soc Jon López de Viñaspre, editor de l'editorial Lapislàtzuli. Bé, ja no sé si estic confinat o confitat, però bé, us parlaré una estona sobre la nostra sèrie de literatura japonesa que fem conjuntament amb el professor i traductor Kotasawa. Bé, qui és Kotasawa? Kotasawa és un japonès atípic, podríem dir. És un japonès que va venir als anys 80 a Catalunya. De Catalunya només coneixia Gaudí i el Barça. I mica en mica es va anar interessant per la cultura catalana fins al punt que va decidir aprendre el català. Es va matricular a la Universitat a Filologia Catalana. Es va treure el títol. I, mica en mica, no se li va acudir una altra cosa que començar a traduir obres catalanes al japonès. I no obres qualsevol, sinó, per exemple, el Tirant lo Blanc. No? Es va tirar 10 anys traduint el Tirant lo Blanc, va traduir Camí de Sirga, de Jesús Moncada, La pell freda, ha traduït recentment La plaça del Diamant, i tant traduir, tant anar fent mica en mica com una formigueta, finalment li van donar la Creu de Sant Jordi l'any 2003. Posteriorment també li han donat el Premi Internacional Ramon Llull, és membre d'honor de l'Associació d'Escriptors en Llengua Catalana, entre altres premis. No? Jo a Kotasawa el vaig conèixer perquè ens va traduir un poemari de la poeta Montserrat Costes, de Capellades. Vam fer una edició bilingüe català-japonès. I un cop ens vam conèixer, ell va venir amb una idea sota el braç molt atractiva. No? Nosaltres som una editorial que editem petites joies de qualsevol gènere i aquell ens proposava encaixava perfectament amb aquesta idea. No? El que volia era editar petites obres dels més grans autors de la literatura japonesa, ordenats cronològicament des de meitats del segle XIX fins meitats del segle XX. Per què? Perquè deia que el públic català no tenia una concepció global de la literatura japonesa, si s'havien fet traduccions de Murakami, Mishima, etc. Però no hi havia una concepció global dels autors més importants d'aquesta literatura. Aleshores, vam iniciar aquesta sèrie. La idea és fer 10 títols, en portem 7, ara us els mostraré. I vam començar a agafar no les obres més importants o més grosses d'aquests autors, sinó contes, novel·les curtes i obres així bastant significatives d'aquests autors. La manera com té Kotasawa de dur a terme la traducció d'aquestes obres és també molt particular. Per què? Perquè normalment l'ideal és que el traductor domini perfectament la llengua a la qual està traduint. No? Aquest no era ben bé el cas i, per tant, ell va idear una fórmula de traducció literària que és la següent. Ell fa una traducció, diríem, literal, del japonès al català. Aquesta traducció ens la passa en Joaquim Pijoan, que és escriptor, Premi Sant Jordi de Narrativa, i a mi mateix. En Joaquim li dona, diríem, l'aire literari a aquesta traducció, li retorna en Kotasawa la revisa i finalment dona el vistiplau. Ens la torna, nosaltres a l'editorial fem també una revisió, la nostra correctora de català, la Rosa Barrieres, també li dona una traducció i finalment queda la versió final. Per tant, ell controla l'inici i el final de la traducció, diríem, però diríem que aquests textos passen després per diverses mans. Bé, el primer llibre que vam editar és A veure qui és més alt, Midori una petita geisha, la primera escriptora contemporània japonesa que es diu Ichijo Higuchi. La Ichijo Higuchi va morir als 24 anys de tuberculosi i un any abans pràcticament va escriure tota la seva obra. En aquest cas, A veure qui és més alt, Midori una petita geisha, és la història
d'un amor adolescent en un barri antic de prostitució de Tòquio i com aquest fet doncs, condiciona la vida dels nois, no? Condiciona la vida dels protagonistes. El segon títol, Harakiri, el cas de la família Abe, Dogai Mori. Això és un bany de sang, ja veieu la portada, ja és bastant suggeridora, no? És la història d'un senyor feudal que està malalt, està a punt de morir i aleshores tots els seus servents li demanen de fer-se l'harakiri per acompanyar-lo en el trànsit a l'altra vida. El senyor dona permís a pràcticament tots, excepte el tal Abe, el qual se sent molt ofès i a partir d'aquí es lia una bona trifulca. El tercer llibre, Deu nits, deu somnis, de Soseki Natsume. Són deu contes molt, molt onírics, independents l'un de l'altre, molt onírics, i el volum va acompanyat d'una novel·la curta final que es diu El pardal de Java. El següent títol és Rashomon, del gran Rinosuke Akutagawa. Rinosuke Akutagawa probablement és l'enfant terrible de la literatura japonesa. Era un home molt, molt guapo, molt atractiu, també molt torturat. La seva mare era boja i ell sempre tenia aquesta por de poder embogir. Finalment, als 35 anys, es va suïcidar, però va deixar un ramat d'obres impressionants i, de fet, és considerat el rei del conte, el primer més important de narrativa curta al Japó, du el seu nom. I els dos contes que surten en aquest volum, Rashomon i Dins d'un bosc, són dos contes relacionats i també van ser la base argumental de la pel·lícula d'Akira Kurosawa. La següent és una novel·la, Història de Shunkin, del gran Tanisaki. És una història d'una noia cega, virtuosa del samisen. El samisen és un instrument de corda japonès. Ella té un ajudant, un servent, un noi que està molt, molt enamorat d'ella i sota una història com bastant dolça, costumista, doncs s'amaga un drama força important i una relació d'amor-odi entre ells dos força potent. El sisè títol és Un aprenent i el seu déu, de Naoya Shiga. Naoya Shiga és considerat el déu de la novel·la al Japó i un dels seus contes és Un aprenent i el seu déu. Aquí n'hi ha 5 contes i al final del volum hi ha un tractat sobre el sushi escrit per Kotasawa, perquè un dels contes està ambientat, com veieu a la portada, doncs en el món del sushi, i en Kotasawa va voler fer un tractat una mica per explicar quina és la història del sushi. I l'últim llibre que hem publicat és L'home butaca, de Rampo Edogawa. Rampo Edogawa, diguem que és el gran introductor de la novel·la de misteri i d'intriga i policíaca al Japó. De fet, els seus contes van inspirar la sèrie, famosa sèrie de dibuixos animats de TV3, El detectiu Conan. Preparem dos volums més, són sorpresa, de cara a aquesta tardor, i ja només ens faltarà un últim títol per completar els 10. Hi ha una altra particularitat, és que com veieu, les il·lustracions són bastant manga, ho volíem fer així per atraure també els lectors joves, però val a dir que la il·lustradora fa la il·lustració només i la cal·ligrafia és com un art separat al Japó i el fa doncs, una altra persona, un altre artista. Per tant, són petites joies, llibres molt, molt complets, que ben segur us agradaran perquè mostren doncs, tota la tendresa i alhora tota la bogeria d'aquesta psicologia i aquesta cultura japonesa. Podeu adquirir els nostres llibres a la web de Lapislàtzuli mentre les llibreries doncs, estan tancades. Res més, vull fer un brindis per tots vosaltres i sobretot cuideu-vos molt.